Aquest és el primer congrés d'economia que organitza la Societat d'Economia. S'ha configurat com una conferència internacional, ben bé una tercera part de les ponències venen de fora de l'estat espanyol. Catalunya és percebuda a Europa com un dels centres més importants de recerca econòmica. Hem aprofitat de veure quants acadèmics que, diguem-ne, han fet la carrera aquí i que després han fet el doctorat aquí o a fora i que estan avui pel món. I n'hem localitzat quasi un centenar. I estem molt satisfets que d'aquests, com uns 15, estaran presentant ponències en aquest congrés.